clar, què repercuteix a la població de Salt? Per 100 persones de Salt, per 100 nanos de Salt? Hòstia, està molt bé, està molt ben pagat o estan molt ben tractats, d'alguna manera. Tinguent en compte que després hi ha altres entitats que no tenen espais, que no tenen lloc. Clar, ens estem complicant la vida de mala manera amb aquest tipus d'infraestructures. Nosaltres, una de les coses que s'hem plantejat, fem sistemes i inversions polivalents. Fem pavellons que es puguin utilitzar per 1000 històries diferents. Donem espais o cedim espais a entitats que puguin ser compartides o que hi hagin espais de trobada en diferents entitats, que no siguin espais privatius. Què ens estem trobant? Que amb la tipologia de pavelló que tenim és un espai gairebé privatiu pel Salt Gimnàstic Club. Sí que és veritat que hi ha una sala a les golfes que hi va, em sembla que és a l'Euses. Hòstia, l'Euses, fantàstic, és una entitat del poble. Doncs no, és una empresa privada, és una universitat privada que tenim aquí a Salt, que molt bé que siguem ciutat universitària, però no deixa de ser una entitat, una entitat privada que utilitza recursos públics a Salt i en traiem poc rendiment. Sí, resulta que han fet ara els nanos que estan fent pràctiques per gent gran del poble, es veu que els fan massatges gratuïts o alguna cosa així. És tot el que arribem a compensar de certes inversions. Els de l'Euses mateix estan utilitzant no només aquest espai, sinó que estan utilitzant el pavelló de gimnàstica cada matí per les seves funcions a part del que era la cessió de terrenys d'allà on estan instal·lats, que a més hi havia la previsió que allà hi hagués un pàrquing públic al costat de l'hospital, a més que la nostra previsió és que hi hagués un accés també per aquell costat. Doncs no, aquell pàrquing ja no existeix, se'ls va fer obrir, ara s'ha tornat a tancar. Vull dir, home, cuidem poc una mica els recursos de tots nosaltres que aboquem una mica en segons quines inversions. I en aquest cas és aberrant, i no és per l'entitat que ho està disfrutant, que per ells és fantàstic, sinó que és per tota la resta de la població que arrel d'aquestes inversions vam entrar en el primer pla de sanejament, malgrat es digui que va ser pel pla de Salt 70, de la inversió del Salt 70, que ens vam haver d'endeutar. Escolta'm, a veure, el Salt 70 no sé el que va costar, però venia amb molta també inversió exterior i el pavelló gimnàs no el necessitàvem d'aquesta manera almenys. Doncs, cordons, comencem en plena època, no sé si era 2005 o 2006, en època de boom econòmic, amb un pla de sanejament a Salt. El renovem al cap de 3 anys i ara el tornarem a renovar perquè no ens en sortim. Bueno, fantàstic, algun dia algú hauria de començar a fer alguna cosa. En relació a això de la cultura popular també, aquests mega equipaments que tenim a la població, les ciutats escèniques, vindria a ser alguna cosa així. Vale que ara, d'acord, és un referent, no? Estem els més ben posicionats del món a nivell d'arts escèniques, però és un equipament que ara depèn d'una subvenció europea, que tampoc no sabem si mai aquesta subvenció s'acabarà. Llavors, qui ens assegura que no ens carrega un mort com el Centre d'Arts Escèniques, que per una població de 30.000 habitants és excessiu, no? És aquesta visió que hem tingut durant anys de tenir grans equipaments que siguessin com edificis singulars que ens situessin en el mapa, segurament com un sentiment d'inferioritat del poble que tenim, no hem parlat moltes vegades, no? Com tenir un sentiment d'inferioritat i hem de tenir el millor estàndards escèniques, hem de tenir el millor teatre, hem de tenir el millor pavelló d'esports, hem de tenir coses el millor, quan poder les nostres prioritats en aquest sentit haguessin set que ens coneguessin perquè tenim la millor qualitat de vida dels ciutadans de Salt, no? I això no s'ha... Aquí m'agradaria fer un incís, és que a més som tan burros que no ens en sabem aprofitar. Perquè si tens el millor pavelló, tens el teatre, tindràs aquí el Centre d'Arts Escèniques, i qui diu això diu altres equipaments que tinguem. Tenim aquí l'ERAM, tindrem la UOC, tindrem la UNED, tenim, com a mínim hauríem de ser prou intel·ligents per tenir prestacions per nosaltres. És a dir, a l'hora que tu signis un conveni amb qui sigui perquè vol venir amb un espai teu, amb un lloc del teu poble, on tu hi posaràs uns diners,
com a mínim hauríem de ser prou intel·ligents que a l'hora de signar aquest conveni no sigui una càrrega per nosaltres, sinó que sigui un benefici per nosaltres. I segurament que n'hi ha moltes, de maneres que tot això que acabem de dir realment revertís sobre el poble de Salt. Està molt bé tenir un teatre, no siguem burros, no ens ho carreguem només com un gasto, sinó que sigui un benefici pel poble. I a partir d'aquí hi ha fórmules. I on no arribin els clarons, arribarà una altra cosa. I em penso que aquí és un altre dels fallos que ha tingut l'Ajuntament aquests... Portem uns quants anys en aquest sentit, de dir paguem, som cornuts i paguem el beure, i això encara fa més ràbia. Anem a buscar alguna manera de que tot això que jo pago me retorni d'alguna manera, perquè si no, de veritat és que estem llençant els calés de la gent que estem pagant els impostos oficials, i això em pipa a la llarga. Xavier, Ramon? El que hem de tenir, no és molt, però és una mica de projecte de poble. És a dir, amb això que comentava del Centre d'Arts Escèniques, no sé si algú se'n recordarà del Centre d'Art Contemporani. L'explosió va venir del Centre d'Art Contemporani. És a dir, ningú sabia què era el Centre d'Art Contemporani, si era un museu, si era no sé què, ni què costava. Però és igual, que no el tingués Girona. El tenim nosaltres. Bueno, però és que a veure, depèn de què costi, potser m'interessa que el tingui Girona i el aniran a veure. Saps? Clar, no sé, però com a mínim parlem-ne. Quan hem de decidir una cosa, primer que això encaixi amb el poble que tu vols tenir. Després ho poses en una balança, poses els pros, poses els contres, dius sí, ens ho podem permetre, val la pena, tenim suficients compensacions, una mica com deia l'Eva, això aporta suficient el que hi hem de posar, sí, va, endavant, no tots, no ho fem. Però en canvi s'han engegat moltes coses de manera també molt opaca i sense saber ni tan sols què eren, ni cap on anava, ni res de res. No estic en contra que tinguem determinades coses. Ara, sempre i quan hagin sigut capaços de decidir-ho, hagi sigut una bona decisió i ens ho puguem permetre. El Centre d'Art Contemporani aquest, que al final va anar a Girona i no sé què han fet. No, al final no l'han fet. Ens havia d'anar a parlar, per exemple, de la Roma Cross en aquesta nau que estem ara per aquí dalt, però després es va canviar, va veure el Centre d'Art Escèniques i se'n va anar a l'altre costat, perquè a l'altre costat hi havia planificat l'Ateneu Popular de la Roma Cross, destinat a les entitats, espais comuns, no sé què, no sé quanto. Les entitats, doncs, a partir d'allò han anat desfilant cap a l'altra banda de la sèquia donant-les que estaven aquí dintre, perquè ara aquí foten nosa, comença a ser massa maco perquè ja l'han tirat al poble, per tant, anar tirant, saps? I acabat una mica el tema és aquest, no és tant que no estigui bé que tinguem determinades coses, sinó que aquestes coses estiguin ben rumiades, realment veiem que les puguem assumir, que responguin allò que busca la gent de Salt i a partir d'aquí ho fem, però si no, no. Sí, és una mica lligat, per això he demanat la paraula, sí que hi ha hagut una tradició teatral en aquest poble. El que passa és que aquesta tradició teatral ha fet, com va dir ara, no? Ara surt, ara s'amaga, ara surt, ara torna a amagar-se, ha tingut els seus moviments de lluïment i ha tingut els seus moviments absolutament foscos, opacs. Per tant, el problema no és tenir un centre d'arts escènics, sinó que el problema és dir una cosa que és tradicional en aquest poble, una cosa que s'hauria de cuidar i que augmentés la qualitat de la gent del poble que vulgui fer teatre, perquè tenir un centre d'art escènic et permet no moure's de casa i poder veure grans artistes. Ara tens un Àlex Rigola, que t'està fent coses. Aquí Salt, l'Àlex Rigola, que està a Venècia, que està fent coses molt importants a Venècia. En tot cas, la llàstima no és discutir si tenim un centre d'art escènic. La llàstima, el que hem de discutir, perquè nosaltres, com a poble, hem d'exigir una major qualitat cultural, econòmica, social, de benestar. La cultura fa benestar. La cultura produeix riquesa. La cultura pot ser com una empresa. El problema que tenim és que nosaltres, el poble, potser no en traurem el profit. Que és aquí on estava, i és el que molt bé ha dit. És a dir, som tan idiotes que els que ens manen només ho han fet per lluïment. Poder sí que ho han fet per lluïment. En tot cas, els hem de criticar això. Però creure que tenir un centre d'arts escènics és com creure que tenim un museu. Per què quan hem de tenir un museu a Salt?
Quina riquesa ens porta un museu? Home, mira, potser no ens farà feliços econòmicament, no ens farà tenir més duros a la butxaca, però sí que ens pot fer més bones persones. Clar, la cultura és una d'aquestes històries que, ostres, com la col·loqueu? És a dir, és com això dels centres d'arts escènics està dins la cultura popular. El que passa que hi haurà una gent que voldrà que no sigui popular, que no es facin només els pastorets, hi haurà gent que en tindrà prou amb la passió, però hi ha gent d'aquí salt que no en té prou amb la passió ni amb els pastorets, que vol veure altres coses. I si en aquest centre d'arts escènics es fessin cursos de teatre, potser la gent de Salt, i que fossin assequibles a la gent de Salt, potser s'hi apuntarien. I després tindríem el poble de Salt, no un grup de teatre, en té 50. I donaria riquesa, aquests 50, donaria riquesa amb els nens de Salt, perquè aquests nens de Salt, o persones de Salt, anirien a Girona, anirien a Sant Gregori, anirien a Liechtenstein, anirien a Barcelona, anirien a Madrid, portarien el nom de Salt i a més farien, hòstia, això ha sortit perquè hi ha un centre d'arts escènics de Salt? Potser que anem a veure. Mira, 15 dies que tens, 50 persones aquí a Salt. Però aquest argument el pots fer servir també pel pavelló de gimnàs. Clar, els nens poden anar a fer gimnàs allà i poden ser campions olímpics de gimnàs. I poden ser... Al centre d'arts escènics hi poden anar-hi? Sí. Sí que hi podran anar-hi. No, jo no dic que hi puguin anar o no hi puguin anar, ojalà s'hi puguin anar. L'únic és que un cop s'acabin les subvencions europees, el cost l'hem d'assumir nosaltres. És aquest. Un poble com Salt, i que el teatre és una gran... Sí, però Salt pot mantenir un centre d'arts escènics. Per què no? Jo no estic en contra dels escèniques, estic per equipaments com els centres escèniques o com el pavelló de gimnàs o com els que s'hagin projectat, no aquí, a qualsevol altre poble, ens els podem permetre? És aquesta reflexió. I mirant una mica en el futur, més enllà d'aquest model, hem d'anar per aquí, per aquests grans equipaments, o poder hem de rebaixar les nostres pretensions i assumir que som el poble que som, que tenim les necessitats que tenim i que a poc sí que podem anar construint coses, però de cop i volta, pum, fotre allà un equipament com aquest, ens sobrepassa les nostres capacitats. Perquè, com diu Ramon, havia de venir al centre d'art contemporani. I si resulta que el poble de Salt tenia més tendència a cultura escènica que no pas cultura museística, mirem estat de sort. Però el que nosaltres hem de criticar és l'objectiu, és a dir, quan comença això, quina previsió, quin objectiu de poble tens. I què passa? Que potser ens servirà, potser el farem servir, però de moment el que s'ha carregat són els espais comuns de l'Ateneu Popular. Doncs això és el que hem d'anar en compte. Ara que el tenim, aprofitem-ho, traiem-li tot el suc possible. És el que hem de fer en tots els espais que tenim. I, mica en mica, segurament hi ha espais que tenen més sort i hi ha altres que menys. El teatre està funcionant, sembla que està funcionant, la Mirona sembla que està funcionant, el pavelló de gimnàs potser no tant, saps? És a dir, hem de treure-li suc a les coses que estem fent. Com? Que no parlem de la piscina, que és una altra cosa molt selecta. Exacte. És a dir, tornaríem a anar a les privatitzacions i a la gestió privada d'espais que tenen un cost important, no? No sé si queda gaire res més, és per no allargar-nos, perquè ja suposo que tots plegats. Xevi? Ai, perdona, l'última paraula. No, un moment, en Xevi havia demanat la paraula, en tot cas és l'últim. Això que deies tu, i no fa gaire que parlàvem amb un regidor dels actuals sobre per què hi posaven tants gerams i woks i nets, etc. per aquí, i per què no s'entenien beneficis al poble. La seva resposta va ser que sí, ja feien despesa, que sempre al bar i fa el cafè. Però m'entenem posteriorment que aquí al costat hi volen fer un bar. M'agradaria saber qui gestionarà aquest bar, si donaran una empresa privada o seran capaços de crear funció ocupacional per gent que treballi aquí al poble i que els beneficis es reparteixin directament als empreses. És una de les coses que s'han de ficar. Moltes gràcies a tots. Sapigueu que qualsevol dubte, qualsevol suggeriment que tingueu,
entreu a la nostra web, al nostre correu, envieu tot allò que faci falta i nosaltres mirarem de fer tot el possible. Gràcies.